si no me hablas en castellano no te atiendo. Jo estava a un bar amb uns amics i vam demanar molt amablement a la cambrera en qüestió, si us plau, si ens podia portar una mitjana, una cervesa. Sí. I la cambrera, sorpresa, diu, una mitjana? Vam dir, sí, una mitjana. Diuen, una mediana? Diu, sí, una mediana. Diuen, és que a mi, si no me hablas en castellano, no te atiendo. No te entiendo, no. No te atiendo. Home, és que mitjana i mediana, vull dir que no és una paraula molt diferent. Vull dir, és a dir, no és que no ho entengués, és que no tenia cap mena de voluntat d'atendre'ns si parlàvem català. De fet, ens ho va dir tal qual. Va dir, si em parleu en català, no us atenc. Aquí estem en Espanya i es parla en castellà. Collons. Era una persona que viu a Espanya, però que venia Era nouvinguda. No havia nascut a Espanya. No havia nascut a Espanya, de Sud-amèrica. Sí. I jo entenc que una persona que ve aquí a guanyar-se la vida, doncs, com a mínim, doncs, t'intentes integrar una mica i com a mínim no ens faltes el respecte. Però és que aquí no va acabar la cosa. Ens va dir literalment que si seguíem parlant en català o ens dirigíem a mi en castellà, que no ens atendria i que ens fotria fora. Que això és el que fèiem tota la gent que venia a parlar en català en aquell bar. Carai. És un bar de plaça Universitat. Bueno, jo em vaig quedar... És que pot ser trist, però pot ser que no t'entenguin en català a Catalunya, però que t'obliguin a canviar-te d'idioma. Sí, o vol dir totalment. Sí, en que aquest cas canvis, sí que l'entenien, perquè es Sí, va clar. dir una Sí, sí, sí. mediana és No, una són mitjana. les ganes de voler Clar que entendre-ho. Va ser entenent. voler, literalment, no voler-nos atendre. voldria- A més, si un volien bar assumeix les costums espanyoles, que et portin una tapa amb la Com a cervesa. mínim. no? Exacte. Sí. Com a Si mínim. anem en castellà, Fem-ho tot. agafem-lo bo, Fem-ho també. tot, agafem-lo bo, Una mica vinga. de truita de patates.